Bon dia a tothom i benvinguts i benvingudes a la quarta edició dels Guaites del Meteo 715. Com ja sabeu, els Guaites són els reconeixements que atorguem a aquelles persones que ens ajuden a ser millors cada dia. Aquest any, els nostres protagonistes seran dues persones que amb la seva creativitat, la seva feina i la seva tenacitat ens han fet especialment feliços. Visca l'alegria que ens heu regalat. Gràcies a vosaltres i als nostres fidels seguidors, el Meteo ja compta amb gairebé 130 capítols i aquesta setena temporada prometem seguir sent un espai d'informació i d'enriquiment transcultural. No només dels nouvinguts, sinó de tota l'escola. Vinga, doncs, a desvetllar qui és l'afortunat o afortunada en rebre el primer Guaita del 2024. És un gran honor poder donar aquest reconeixement a una persona que tots nosaltres estimem molt, però molt. Una persona que ha estat al nostre costat durant hores de patis, quan ens hem posat malaltons, quan hem caigut o quan qualsevol cosa no ens ha anat del tot bé. Una persona amb el somriure als llavis permanentment, que ens ha explicat acudits, ens ha reconfortat amb les seves paraules i que fins i tot ha estat a un Nadal amb el braç en cabestrell per haver-nos ajudat a fer el nostre caganer particular. El nostre primer guardonat no podria ser un altre que el polifacètic Manel, un artista com ni pocs, amb un talent i una creativitat que supera tots els límits. Bé, a mi em sembla que ja està tot dit el que es podia dir sobre el Manel. És una institució dins de l'escola. Penso que tenir un guaita és un reconeixement molt important, Manel. Grans persones i grans entitats han tingut aquest reconeixement, per tant, penso que si algú s'ho mereix aquí a l'escola, ets tu, i aquest és el primer guaita, però en farem molts més. Moltíssimes gràcies per tot, Manel. Y agradecido a todos y ¿qué voy a decir? Yo quiero que me voy a ir con esas emociones, esas alegrías y algún que otro disgusto. Pero bueno, que es lo que es la vida. Que sí que vendré a veros cuando hagáis la fiesta de cuarto de la ESO, porque para mí habéis sido especiales igual que muchos chicos. Y que cuando yo estudié, ojalá hubiera tenido a dos profesores así y hoy día sabría catalán. Com que la persona que rebre aquest guaita resideix a Girona i ens cau una micona lluny, gràcies a les meravelles de la tècnica li farem un lliurament online en tota regla. Li volem donar moltes gràcies a la Fanny López de Música Global per totes les hores que s'ha passat perseguint artistes perquè ens fessin vídeos personalitzats després d'haver vist les nostres versions dels seus temacles. Us recordem que gràcies a la Fanny vam rebre una salutació que ens va emocionar molt de l'Edu Esteve i una altra de carismàtic Miqui Núñez. No ens ho podíem creure. Què tal, guapíssims i guapíssimes? Com esteu? M'ha encantat el vídeo de la primavera. Sou uns cracs i unes cracs. I us envio una abraçada molt, molt forta i un petonàs. I que, sobretot, tingueu un molt bon estiu, que ja comença el bo, aneu a la platja, poseu-vos crema i res, moltíssimes gràcies per aquest regal que m'heu fet abans de marxar de vacances. Una abraçada. Ciao. Hola, nois i noies del Col·legi de Sil, com esteu? Escolteu, que m'ha arribat una notícia i és que heu utilitzat la meva cançó per fer un ball, he utilitzat dins del meu cap i volia enviar-vos aquest vídeo per donar-vos les gràcies i enviar-vos una abraçada i un petó a tots i totes, vale? Que vagi molt i molt bé. Ara, Fanny, et fem arribar unes paraules de la directora de l'escola que també és fan de la música catalana. Endavant, Meritxell. Fanny, moltíssimes gràcies per la teva col·laboració. Sense tu no haguéssim pogut comptar amb la participació de l'Edu Esteve ni del Miqui Núñez. Per nosaltres és molt important participar en aquest procés de motivació, d'integració, digue-li com vulguis, però gràcies, Fanny, perquè realment has fet molt feliç els nostres nens. Gràcies. I sorpresa! La Fanny ens ha respost també amb un vídeo.
com havia de ser per no perdre la tònica, que ens ha fet molta il·lusió i que reproduïm a continuació. Hola, sóc la Fanny de Música Global. Estic molt agraïda als alumnes de l'Escola SIL per aquest Premi Guaita 2024. Com veieu, m'acompanya cada matí. Espero que li continueu posant tantes ganes i il·lusió al projecte Meteo 715. Us envio una abraçada ben forta i ens veiem ben aviat. No volem concloure la nostra tercera gala dels Guaites sense abans donar-vos gràcies, gràcies i gràcies per estar aquí amb nosaltres animant-nos en les vostres paraules i comentaris. La millora és el nostre lema i el volem fer vostre. I per acabar, volem demostrar-vos com d'artistes arribem a ser nouvinguts. Compartim-vos en un llenguatge universal com és la música, els nostres millors desitjos. Fins l'any vinent i som-hi!